L'Institut d'Estudis Baleàrics patrocina Trau la Llengua. En temps més antics, on tot era més senzill, o quasi tot, que no hi havia tant de WhatsApp, tanta cridada, tant de mur de Facebook i totes aquestes històries, la gent si mateix es feia entendre. I no sempre que s'aixecava sa veu era perquè ningú estigués enfadat. Bueno, jo no sé què us estic explicant, sí que millor ho explica són els més petits de casa. Ells us diran molt bé què és un aixabuc i un uc. Infants i orats diuen ses veritats. A veure, sabeu què és un aixabuc? Aixabuc? Sí, jo crec que sí. Un aixabuc és dona moments que creus que aquell moment ja ho has vivit. Aixabuc no. No. A veure què havies dit. També m'ha sonat la paraula. Aixabuc. Jo sí. És com un déjà vu, però en català. I em sona aixecar, no sé per què. No. No. Em pareix que la va dir un dia la meva abuela, però no sé el que és. Com una aixada. És no com algun llibre, perquè buc és algo, pues, com algo per escriure. Això buc és algo per fer matances o alguna cosa així? No, però crec que és com algo de rentar o algo de neteja. Una aixada. No me'n recordo. És com algú per la terra. No? Alguna trompa o alguna cosa així. O una aixada ampla. No. Crec que quan feien matances, no sé què deien, no sé què munta, no sé cap, no sé què és. Una persona així tu no vas a veure-la. De bellesa? Un cuc? Cansat. Aixabú, no sé. Sabeu què és un uc? Sí. Uc? Ah, és un crit que s'ha fet abans. Que deien ja tu... Sí. No. Sí. Me suena un poco. Persones cridant d'una cosa que es fa molt a Eivissa. Pareix el nom d'un uc, d'un pardal. És fer un crit. No sé com se fa allò. És una... Ah, és sí. Algo que... Quan estàs en perill també ho pots fer servir. Fas un uc i te poden venir a rescatar. Com d'un programa. Aquesta matí me l'ha dit la meva mare i ja no me'n recordo. Com que no teníem mòbils, pues quan arribaven a una banda feien un uc. Ah, sí, bé. Ja tu, ja... El que fan els pagesos, sí. El que feien altres els pagesos per saber on estaven. I també és una altra cosa com per... Sí. Celebrar alguna cosa. Quan volen cridar la gent, doncs a les seves cases, i fan una zuca. Martí, si no ho van ensenyar a cantar un lloc, eh? Jo crec que és un tipus de... una espècie d'insecte. Un dia vam anar a una casa i ens van explicar d'un home sec que sempre els seus vecins se preocupaven d'ell i els gritava, la cuc! Jo crec que és això. Nos lo enseñaron cuando fuimos de excursión. Jo el vaig sentir ahir quan feien Vall Vallès. Que estaven com a la muntanya i feien un uc i sabien on era. No ho sé. Ja tu. Ja tu. Ja tu. Ja tu. Ja tu. Ja. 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 I ja, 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 algo així. Ja, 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 ja. Ha sonat un poc mal, però molt bé. Ets d'una escola de primària d'Eivissa o Formentera i t'agradaria participar en aquesta secció? Envia un correu a teftreulallengua@gmail.com i t'explicarem com fer-ho. Qui peix vol menjar, es cul s'ha de banyar.
Pregunta d'examen que alguns tindran més per mà que altres. Amb quin gentilici ens referim en els habitants de Sant Jordi de Ses Salines? A. Jordins i jordines. B. Jordiners i jordineres. O C. Jordiers i jordieres. Ja la sabeu? En uns minuts confirmam si en sou experts. No es comença es mot, que no es puga dir tot. Això de fer un aixabuc. Ui. Què és fer un aixabuc, exactament? A veure, amb el que jo crec que tothom està d'acord és que fer un aixabuc és fer un crit fort. I hi ha gent que un aixabuc és un crit, però a més per renyar algú, saps? Això, un aixabuc. O sigui, que et poden fotre un aixabuc. Exactament. Sa mamà diria pigar-te un aixabuc i jo diria el que has dit, fotre d'un bon aixabuc. Perquè aixabuc és això. Hi ha gent que diu un crit, no, és una renyada, no, és un... He sentit també, un uís molt fort. Sempre és molt fort. Jo dic, un uís molt fort. I s'altre, això, gent de l'edat de sa mamà, vale? I deien, un uís molt fort, però... Aquesta no em va convencer gaire. Però un crit o una bronca, jo crec que amb això està tothom d'acord, més o menys. Més o menys. Trobes que es fa servir sempre com a un aixabuc, de, per exemple, d'algú que està enfadat? O pot ser, per exemple, algú que s'ha fet mal i fa... Perquè jo, de moment, només ho he sentit a dir per algú que està com a, així... Com enfadat. Enfadat. Sí, més que enfadat. Sí, jo també, jo no he sentit mai dir ni com a algú que s'ha fet mal, ni com a algú que està content, perquè no sé què, un crit d'alegria. Dic, no, un aixabuc no és un crit de... Ah, no, això no és un aixabuc. Un aixabuc és... Amb ganes. Ho sé. Avui en dia li diríem una bronca. Jo diria. I és això, és renyar-te, és... No sé com explicar, saps? Sí, així com en... Posar-te... Sí, ràbia. Dir... Estic enrabiat i vull que ho sàpigues i ves molt enseny. Saps? Sí. Jo diria que és això. I parlant d'això de crits i d'això, un uc? Ui, és un altre, això ja és una altra història. Perquè un aixabuc és quan està nic, però un uc ja no. Vaja, jo no l'he sentit a dir mai la paraula uc per alguna cosa que un estiga nic. Un uc... Jo sempre havia pensat, un uc és per avisar algú, ei, que som aquí. Com una, com dir-ho, com una contrasenya entre amics o no tan amics, perquè depèn de, ja depèn del context també. Fer un uc, jo era allò de, i es criden perquè te sentin de molt lluny, perquè era un crit, però era un crit amb una veu ben... Potent. Sí. No és fàcil, eh? No, jo no ho he... Bueno, sí, ho he intentat alguna vegada i no me n'he sortit mai. Així igual. És que això sí que no... Això que sí que no vos ho faré. Un aixabuc, encara. Però un uc, no. I es feia també quan els joves anaven a festejar. Això també ho he sentit a dir sempre, un uc, per avisar, que ara em toca jo, saps? I avisaven. Era un avís i era... Sí, una manera de comunicar-se... Normalment més festiva, més festiva, o també era per avisar, perquè també podia dir, cuidadito que venc, aneu alerta, que ara em toca jo, i altres aneu tirant per en fora. Una mica aquestes dues coses. Jo havia sentit a dir, però no sé si és bé, com a de que també s'havien fet servir per avisar de si venien cursaris o per avisar, però això ja no ho he trobat enlloc com a que ho posi talment que estiga demostrat, entonces no sé si és una cosa que mos hem inventat. Jo crec que això... Com diuen els italians, si non è vero ben trovato, però jo tampoc no ho sabem. No li he relacionat mai. Però sí que es ve que en els temps que hi havia cursaris ja es feien ucs a Eivissa, seguríssim, això sí que és segur. I si servien per avisar o per prevenir, ei, que jo som per aquí o passa alguna cosa... Mai se sap. Podria ser, podria ser. Però bé, jo tampoc no ho he relacionat mai directament. Això ja no... Aquí no m'atreveix que... avisar. Ara els avem sobretot a ucs a festes pageses. Clar. És més festiu, com dius tu, no? Clar. Més... Jo crec que això era la banda més potent. Jo crec que hi havia dos extrems, diguem-ne, no? Una mica per avisar
mireu que venc, i llavors, sobretot, la part festiva. Per sort és que mos ha quedat. Jo penso que no està malament. La bona, la bona. I bé, que no es vagi perdent, perquè també, Déu-n'hi-do, no és fàcil, eh? Si ballar pagès no és fàcil, això de fer hucs ja... Això sí que té bastant... Té mèrit, té mèrit. Té bastant mèrit. Qui sap fer un bon hoc té pulmons i té mèrit. Sí, però sí, perquè és una veu... És una veu impostada, no sé com... No sé si la paraula és molt així, però... Es feia una veu com a falsa, com a falseta, una mica, saps? Sí, i la rialla també, la rialleta aquesta que es fa... Res a veure ni amb una rialla normal, ni amb... No. Això ho deixarem per... És molt especial, sí. Sí. Per això que hi ha gent que encara en sap fer molt, molt i molt polits, que segueixin. I que el vagin ensenyant els més joves, que és el que mos toca. Això esperem mateix. Que sí, també. Qui no es cansa, el cansa. Els noms gentilicis són les paraules que relacionen i designen les persones, animals i objectes amb el lloc de procedència. Per exemple, el gentilici de Pitiüses és Pitiús i Pitiüsa. A banda de Balears i Pitiüses, tenim arreu de les nostres illes el que podríem dir microgentilicis en molts de casos, que expressen a la volta ironia. Per exemple, a Vila, els residents de la part alta, a dalt Vila, eren mal anomenats mossons, antiga forma de mossèn, perquè queixa, que ara és sinònim de capellà, en realitat significava monsenyor. És a dir, mosson és una manera de dir senyors a tots els residents de dalt Vila. Pel que fa a la part baixa de la ciutat, a la Marina, el nom que rebien els seus habitants arran de la proximitat amb les aigües del port era més pictòric i directe, banyaculs. En general, els habitants de la ciutat reben el nom de vilers o vileros. A Formentera, alguns exemples de mal anomenar els habitants d'alguns nuclis era, per exemple, dir virots, els que viuen a la Mola, i sabinons, els que viuen a la Sabina. Però bé, al marge de queixes irregularitats, en català hi ha moltes formes d'elaborar els gentilicis. A Eivissa i Formentera trobam, per exemple, eivissanc i eivissanca, una solució una mica peculiar, i formenterer, formenterera, o formenterenc, formenteranca. A més, hi ha sobretot aquestes dues solucions, solució amb i, formanyí, formanyina, josepí, josepina, joaní, joanina, talment com mallorquí, menorquí, barceloní, etc. I la solució amb er, possiblement la que ens ha donat més joc a les pitiuses, vedraner, vedranera, jordier, jordiera, saliner, salinera, matauer, matauera, micaler, micalera, llorencer, llorencera, i de la mateixa manera amb coroner, rafaler i lletrudier. Aquesta era facileta, eh? Que de tant en tant ens agrada ser bons. Sant Jordi de Ses Salines està ple de gent simpàtica. I clar que sí, de jordiers i jordieres. Ahà. Vale, mica. Ni menys és ja tu. És ja tu tampoc. Però segur que no... Vale, no, estigues tranquil, estigues... Vale, venga, gràcies, adéu, vagi bé, adéu. Res, Dani, que és tècnic, que diu que no podem acabar el programa fent jo un nuc. No sé què, de que rebentarà sa tele de sa gent o algo així, però que si ho fes algú altre, que sí que el podríem fer. Tu entens res? Idò, jo tampoc. Pues res, jo volia acabar fent un nuc, però com que no em deixen, no entenc per què, haurem de deixar-ho aquí i tornar la setmana que ve aquí a Setef, com sempre, per tornar a treure sa llengua. Pues res, seguirem ensaiant-s'ho, a veure si algun dia em puc... L'Institut d'Estudis Baleàrics ha patrocinat Treu la Llengua.